La nova categoria és molt complicada, és un ritme, sobretot el que estem notant, que és un ritme molt més intens i el que ens hem d'acostumar és a aquest ritme, no? Estem perdent molts punts, no per moltes vegades pels equips siguin molt millor que nosaltres, sinó que són més intensos i van molt més forts que nosaltres. És la primera vegada que estem en aquesta categoria, la gent està molt animada i vam començar relativament bé, ara portem 2 derrotes seguides i sembla que la cosa, però jo seguim confiant en l'equip, aquí juga més futbol, juga més ràpid i tot això s'ha d'assimilar i creiem que tenim equip per estar al mig de classificació, que és on aspirem a estar. La diferència està, primer de tot, tàcticament els equips són molt més ordenats. Hi ha una disciplina tàctica molt important, això en el futbol és bàsic. Segon, el jugador que es fa servir en aquesta categoria ja són jugadors consagrats en categoria superior. En aquesta categoria és molt més difícil fer gols, sobretot és molt més difícil fer gols a jugada i aquí ens hem d'adaptar a pilota parada, a estratègia, contraatac, no ho sé, buscar alternatives que no buscàvem l'any passat i que ens han de servir per començar a fer més gols que ara. Això és un factor que sumes tàcticament molt treballats, físicament en el seu punt, i la qualitat i qualitat individual de cada jugador fa que sigui més complicat que una tercera on et pots trobar 2 equips que tinguin alguna cosa interessant. Tenim que entrenar 3 dies, jo crec que tenim que entrenar aquest camp perquè és el camp on juguem i on juguem hem d'entrenar. Però tenen que haver-hi uns pactes polítics amb el club, uns pactes entre l'Ajuntament, el gestor d'aquest camp i l'entitat nostra perquè això es pugui fer. Estem mirant de buscar un tercer dia d'entreno per la matèria els divendres, que és difícil perquè Barcelona està tot ple. Sembla que ens han proposat avui una solució, mirarem a veure si la podem fer realitat i llavors entrenar els 3 dies que creiem que necessita l'equip a segona catalana. Nosaltres som un equip de barri que, a més, ja sabeu, la nostra idiosincràsia, nosaltres tenim que pagar per jugar. Estem intentant canviar-ho, estem intentant pagar menys, perquè paguem entre 500 i 600 euros a l'any, que Déu-n'hi-do. Estem intentant pagar menys o fins i tot no pagar, però bueno, és un afegit més, no? Perquè estem competint a nivell amateur, però amb gent que es juga els quartos a cada partit. Clar, nosaltres no ens els juguem. El club té aquesta filosofia, no la canviarà, ni de moment la canvia, a menys que hi hagi un sponsor que vingui i digui escolta, jo deixo aquests diners per l'amateur o pel segon regional, deixo aquests diners, però la filosofia és la mateixa. Em falta poder fer un 11 com l'any passat i la competició és més difícil, lògicament. La segona catalana és molt més complicada, els rivals són molt més difícils, tenen molta més qualitat, els equips estan molt més estructurats, molt bé tàcticament posicionats i els has d'agafar per un cantó o l'altre. Si no tens l'equip complet, llavors tens dificultats. Ara tenim una ratxa de lesions a les mateixes posicions, sobretot a la defensa, i jo crec que quan comencem a recuperar jugadors i comencem a recuperar els jugadors més habituals a l'11 titular, jo crec que els resultats acabaran arribant, no en tinc cap dubte. Ara tenim 2 o 3 partits seguits teòricament complicats, però bueno, crec que al final ho seran tots complicats aquest any. Les estadístiques estan per trencar-les i anem a trencar-les. Anem a camp de Ripollet amb això de víctimes, com sempre hem fet nosaltres moltes vegades, a veure si recuperem a 3 jugadors importants de la que és l'esquema i els hi podem donar un susto. Jo confio en ells, jo confio en les ganes que tenen perquè és una temporada nova, perquè és una il·lusió nova, perquè és un hàndicap nou i espero que estiguem a dalt. A dalt, cuidao. Jo estant del 12 al 8, mira, sopar per tots. Pago jo.